la voluntat majoritària de les persones que han votat. Junts per Sant Cugat va mantenir fins aquest divendres a les 10 del matí una proposta de govern de coalició amb el PSC, tot i haver manifestat que el seu partit sempre havia treballat per un govern sobiranista. Ho va fer públic el mateix divendres al vespre el portaveu del PSC, Pere Soler, a l'acte on van signar l'acord dels partits d'esquerres per assumir el govern de la ciutat. Les coses s'han de fer i s'han de fer amb honestedat i s'han de fer amb sinceritat, i el que no pot ser és, tal com deia l'exalcaldessa Mercè Conesa, en política no hi val tot. Aquest matí l'equip de Junts per Sant Cugat ha presentat una oferta, quasi una OPA hostil, Esquerra Republicana, deixant com a única opció un acord sobiranista per la ciutat. Crec que s'ha volgut amagar i que s'ha volgut ometre. Aquest matí, a les 10 del matí, encara era vigent una proposta d'acord amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. Per tant, que no s'excusin amb la voluntat de no teixir complicitat o de salvar, diguéssim, el que ells creien que era un govern que ja no tenia futur, i per tant, a la desesperada. Carmela Fortuny, fins ara alcaldessa de la ciutat, havia afirmat davant dels mitjans aquell mateix matí que Junts per Sant Cugat sempre havia treballat per un govern sobiranista. En aquest sentit, nosaltres fins al darrer minut treballarem el que la gent ens ha dit, el que la gent ha dit amb el seu vot. La gent amb el seu vot ha dit que aquí a Sant Cugat volen un govern sobiranista. I des de Junts per Sant Cugat, que reitero, defensem aquest govern sobiranista, doncs hi hem estat treballant, i treballem i treballarem fins al darrer minut. Segons el document que va fer públic Pere Soler, aquesta proposta d'acord previ entregava als socialistes dos de les sis tinences d'alcaldia en què es volia dividir el govern, així com la presidència de Promusa i el Consell del Barri Est. Amb tot això, doncs, nosaltres continuem amb la nostra voluntat d'entendre, no?, i fer possible a la voluntat majoritària de les persones que han votat la nostra llista i que han votat la llista d'Esquerra, que és fer aquest govern sobiranista. En aquesta mateixa roda de premsa, poc després de tancar la porta al PSC, Junts per Sant Cugat va llançar una última proposta a Esquerra Republicana en forma d'alcaldia compartida. Una proposta que els republicans van descartar en favor del pacte amb el PSC i la CUP. Ho volíem posar de relleu perquè creiem que no és just que no se sàpiga i que la ciutadania no sàpiga que no s'ha estat intentant negociar fins al darrer moment amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. I nosaltres, orgullosos d'escoltar a tothom, també. Però creiem que és de justícia posar-ho de relleu i deixar-ho sobre la taula. Mentre Junts per Catalunya i el PSC entablaven negociacions, tal com ho feien amb la resta de partits, algunes entitats com la delegació local de l'ANC o l'Assemblea de Servidors Públics per la Defensa de les Institucions Catalanes a la ciutat es manifestaven per impedir un pacte d'Esquerra Republicana i la CUP amb els socialistes.